Avui som aquí al Maresme per la tercera Costa Barcelona Week, que és una de les accions de promoció més importants que fem al llarg de l'any, més enllà d'anar a fires, d'organitzar fan trips. Fem aquesta que acollim, en aquest cas, una trentena de bloggers que venen de diferents mercats emissors, venen del Regne Unit, d'Estats Units, de França i d'Espanya. Una trentena de bloggers que durant una setmana tindran l'oportunitat de participar en diferents experiències de caràcter turístic, ja bé sigui en gastronomia, en denoturisme, en turisme actiu, en turisme al mar, en turisme de natura, en alguna de les 6 comarques que conformen la costa de Barcelona. Per nosaltres és molt important poder fer aquest tipus d'accions, tota vegada que aquests bloggers, doncs, a través d'Instagram, donaran a conèixer aquestes experiències a través de les imatges que ells captin i que, per tant, puguin projectar dels seus seguidors aquest tipus d'experiències que aquí, doncs, hi ha l'oportunitat de gaudir. Instagram se ha convertido estos últimos años en la mayor forma de promocionar destinos a nivel de redes sociales. Se calcula que un 60% de la gente ya elige sus próximos destinos a través de la inspiración de fotos que ven en Instagram. La gente hoy en día cuando viaja busca que los sitios sean visuales, busca inmediatez también, entonces Instagram es una herramienta súper útil para mostrar a la gente en tiempo real, aquí y ahora, lo que pueden hacer y ver en los destinos. Además de ver las cosas que hay que ver, vivir el destino e integrarme, o sea, saber vivir un poco al ritmo, al estilo de vida de la gente, disfrutar de la gastronomía, descubrir qué curiosidades hay, descubrir qué es lo que le gusta hacer a la gente allí y si hay alguna cosa curiosa que descubrir, porque me parece súper interesante y súper importante enseñarle a la gente, sobre todo a mis lectores, que hay más cosas que hacer y que ver que lo que sale en las guías.